heu de començar a espavilar-vos, que és fatal. Però no sé si sereu capaços d'actuar dalt de l'escenari. Entreu tots! Gràcies a tots per la paciència. Hem donat papers destacats a aquells que no només tenen talents, sinó a aquells que creiem que ho poden fer amb confiança. Així doncs, els alumnes que diguem ara tornaran aquí al migdia abans del menjador a dinar. Àlex? Adam? Marc? Sam? Lola? Jaume? I... Sau? Kevin i Leona? Tothom no participarà a l'obra, no patiu. Els altres ja us cridarem demà per fer-vos saber quin nom us toca. Si encara no hem dit quina obra farem. Serà divertit i emocionant? I tant, aquest any som els pastorets. Els pastorets? Sí, home! Au, va, no sigueu així, serà fabulós. I haurem d'anar amb bagatinars. Com aquella història de Sant Pau. I que també quan són tan petits. No, sisplau, uns pastorets no. En tot cas, no hi ha temps per discutir-ho. Ens veiem al migdia i no feu tard. No anys de pica pedra, res de pedres.
La llaneta. Així doncs, malgrat les protestes dels alumnes, les coses van continuar tal i com estava previst. En primer lloc, els pares havien de ser notificats de la participació dels seus fills, de manera que es van enviar cartes a casa. Què és això? Ah, mira que bé! El meu Adam és el segon mag d'Orient a l'obra de Nadal. Amb un solo cantant, diu aquí. La veritat és que quan el sento cantar a la dutxa, té un do de veu al meu noi. Té un do. Oh, per fi, ja era que la meva Lola li donés un bon paper. Sempre era la tercera ovella o la quarta portadora d'un grup. Aquest any serà la primera pastora i amb 3 línies de diàleg. A veure... Sí! El meu Kevin fa de Josep, el paper més important. Esclar, de fet, ja estic acostumat. Normalment li donen papers importants. Quedarà molt bé el costat de la meva Leona, la fa de Maria. Ho gravaré tot i ho faré servir per un curs de la tele. El meu Àlex fa de primer àngel, però no diu res sobre la reserva d'entrades. Jo en necessitaré almenys 10 per tota la família. No sé si em deixaran reservar tota la primera fila. No m'ho puc creure. El meu mag fa d'àngel. El meu àngel. Ai, que no puc. El tercer mag d'Orient? Només el tercer mag? Perquè el meu doni no és el primer mag d'Orient. Com és que aquí corren mestres només li han donat aquest paper al menjar? I mira, el damunt diu que necessita ajuda per fer els vestits i decorats. Sí, home, li dona el món al tercer mag i es pensa que ell era dedicar a filosofia. Quina cara, que a mi no et conti. He d'anar a comprar en seguida per fer-li el vestit al meu Kevin. Lluentons, túnica fins als peus, amb caputxa amb cordons daurats, sandàlies... Serà el Sant Josep més ben vestit que hi hagi hagut mai. Vestiré la meva Leona com una persona. No tinc espera. A veure, deixa'm tornar a llegir. Ara sí.